Aquest divendres a les 8 s'inaugura la Fira de Nadal i del Torró Artesà de Cardedeu, que aquest any arriba a la seva 20a edició carregada d'activitats. La Fira de Nadal i del Torró Artesà de Cardedeu ha fet 20 anys. La inauguració d'aquesta edició ha homenatjat a la Coral Cardedeuenca, que enguany celebra el seu centenari, i ha comptat també amb la presència del periodista de RAC1, Jordi Basté, com a pregoner. Amb més de 170 parades, la fira que assenyala l'arribada de les festes nadalenques és un esdeveniment que ja es pot considerar tota una tradició. De les poques coses que encara tenim i que persisteixen el temps, que són les tradicions, que passen de generació en generació, d'avis, de fills, de nens, i que algunes tenen una força cabdal en aquestes èpoques de Nadal. La d'Espinelves és evident, la Fira de Santa Llúcia de Barcelona és evident, la Fira del Gall de Vilafranca, i aquesta especialment, que ja té 20 anys, que compleix 20 anys, i que són d'aquelles tradicions que són obligades ja no només per la gent del poble, sinó la gent del voltant. A la inauguració hi ha estat present també, de manera indirecta, el conflicte que des de la Festa Major hi ha entre el Partit Popular i els Trabucaires de Cardedeu. Doncs a l'acte inaugural estava programada una salva dels trabucaires que ha estat substituïda per focs artificials. El motiu és que la delegació del govern no ha concedit els permisos pertinents, tot i que aquests es van demanar ja fa més de 15 dies. Sembla una barbaritat que encara en ple segle XXI la desconeixença absoluta d'alguna de les tradicions que hi ha, que són dels trabucaires. Vull dir, si em sembla una barbaritat que un poble que n'ha fardat i n'ha lluit de tenir-ne no pugui fer-ne servir el dia de la seva fira de Nadal, perquè resulta que arriba no hi ha permís per part de la delegació del govern espanyol a Catalunya, perquè resulta que un dia va haver-hi un que va llançar únic que anava a parar a la casa del regidor del PP sense arribar a tocar. Vull dir, és que em sembla gairebé de còmic. A més, en aquesta edició tan especial de celebració també dels 20 anys, la Fira de Nadal ha volgut potenciar la presència d'altres entitats de la vila dins de la seva programació, com en el cas de la Coral. Des de l'Ajuntament ajudem amb temes d'infraestructura, ajudem amb la brigada doncs, a parar-la, serveis de neteja, la policia vigila. El que fem amb totes les entitats que fan activitats, ser a darrere, empentar i donar un cop de mà amb tot allò que podem. Un cop finalitzats els pregons, s'ha donat pas a l'encesa de la foguera amb la flama provinent de l'ermita de Sant Hilari. Per tant, farem una altra mena de salves, salves fetes amb pirotècnia. Endavant els trabucaires de... I aquests? Aquí són. La penya barcelonista va obrir les seves portes a tots aquells que van voler fer un intercanvi de cromos, amb l'objectiu principal d'acabar les col·leccions amb aquests intercanvis, o si més no, que no tinguin tanta feina acabar-les. Els cromos de la Lliga de Futbol Professional són els més intercanviats, però no són els únics. Principalment de la Lliga de Futbol, però també ha hagut d'animar Animals, Invisimals i altres col·leccions que les desconec. Aquesta activitat va tenir una bona rebuda per part dels col·leccionistes, cosa que fa plantejar oferir l'activitat en altres ocasions festives. Sí, ens hem sorprès perquè no hem fet una bona comunicació i així tot ens hem trobat quasi més pares que nens que volien liquidar les col·leccions i que per això tenien aquestes ganes de venir a canviar els cromos i poder acabar les col·leccions. A més, va tenir una part solidària, la recollida de material esportiu. Aprofitant la jornada, també hem fet una recollida de material esportiu, una recollida solidària, que ho portem a la Diputació i ells ho distribueixen entre la gent que no té possibilitats d'accedir a material esportiu. El material que hem recollit principalment són pilotes, botes, raquetes, pilotes de futbol, de bàsquet, de tennis, és el principal que hem recollit. A més d'intercanviar cromos a la penya barcelonista, el Consorci per la Normalització Lingüística de Cardedeu ha organitzat un joc per la Fira de Nadal. Concretament, farem servir aquesta butlleta per omplir-la amb els jeroglífics que hi ha a diverses parades de la fira. Anem a jugar. El que ens van proposar és una activitat per nens, però que també es pot fer amb la col·laboració dels pares o gent gran, que convida a jugar de dues maneres diferents, voltant per la fira o jugant a jocs de taula. Els companys de UE de Drac i amb Plataforma per la Llengua i l'oficina hem organitzat aquesta campanya per donar a conèixer els jocs en català que hi ha al mercat. Per tant, és una activitat que el que vol és promoure els jocs en català, donar-los a conèixer i que la gent s'animi a jugar en català i a comprar jocs en català. Però per altra banda, també des de l'oficina hem organitzat una mica com un concurs de jeroglífics per promoure una mica la participació de la gent, de jeroglífics sobre jocs en català.
I en aquí hem fet que les botigues de jocs adherides a la campanya aquesta I tu jugues en català, una campanya que promou la Generalitat de Catalunya I el Consorci, les botigues aquestes de jocs tenen un jeroglífic sobre joc, sobre un joc exposat en l'aparador o en la porta d'entrada de l'establiment I la gent doncs, ha de deduir quin joc, quin una mica deduïm el jeroglífic, quin joc de taula és. Només calia encertar 3 dels 5 jeroglífics que ens van proposar al joc de l'oficina de català de Cardedeu per entrar al sorteig que tindria 2 guanyadors d'una dolçaina de la pastisseria Ricos I el joc de 300 fets de llengua que va editar la Generalitat de Catalunya. I veniu aquí, ara, agafeu això. Jotes, 7 passos, pas doble I altres danses han sigut ballades aquest dissabte al matí a la plaça del Sem Claver per la Fira de Nadal. Els músics, els saltamarges, han animat a tots a ballar gran quantitat de danses diferents, però totes amb un mateix punt en comú, danses tradicionals. Aquest esdeveniment ha recollit a gran quantitat de gent, sobretot nens petits que han sigut acompanyats pels pares I avis. Els músics demanaven gran generositat per part dels ballarins, I és que només cobren el que l'espectador dona. Per això han posat una guardiola on cadascú podia posar aproximadament 3 euros I un pica-pica d'un euro. Aquest diumenge al matí ha començat amb un cercavila organitzat per la colla bastonera Cardedeu I ha continuat amb una demostració de sardanes organitzada per la colla sardanista de Cardedeu. Aquests són alguns dels actes programats per la Fira d'Entitats d'enguany. El bon temps ha acompanyat l'últim dia de la fira que ha començat amb molt de ritme. Dos dels patrimonis de la cultura catalana, els balls de bastons I les sardanes, han sigut els protagonistes. La colla bastonera de Cardedeu ha donat el tret de sortida a la cercavila a la plaça Anselm Claver, on mitja hora més tard l'associació de sardanes ha començat el seu acte. L'agrupació sardanista de Cardedeu és una entitat que sempre està present en les festes locals, però durant la resta de l'any també participa en diferents aplecs de diferents localitats pròximes a la vila. La fàbrica Tèxtil Rassa és el lloc on es reuneixen els dansaires per assajar. L'agrupació sardista Cardedeu va néixer fa molts anys, és una agrupació centenària de moltes entitats. Aquí a Cardedeu tenim molta tradició sardanista. Venien trens des de Barcelona als anys 50 per venir a ballar sardanes aquí, a la guerra es va parar I ara es va tornar a començar. L'agrupació té els socis més aviat grans, però ara ho hem rejuvenit bastant. Aquest any, l'entitat ha posat en marxa un projecte dedicat als més petits. És l'Escola de Sardanes de Cardedeu. La idea d'aquesta escola és que els nens coneguin les sardanes, que sàpiguen el que és, que coneguin la música, els instruments, que es familiaritzin. L'objectiu és que vinguin, a través del joc, aprenguin I s'ho passin molt bé, que és l'objectiu final. La colla bastonera també està molt present a Cardedeu. Així com l'agrupació sardanista, els bastoners participen en nombroses trobades amb altres colles. La trobada nacional de balls de bastons ha estat una de les sortides d'aquest darrer estiu. La colla infantil de bastons és el grup format per nens I nenes majors de 6 anys que s'aixeca cada dijous a partir de les 6 de la tarda a la sala Sarau. Han sigut molt els cardedeuencs que s'han animat a participar als actes culturals al llarg del matí de diumenge, activitats que, com cada any, organitza l'Associació de Veïns del Centre. Estem entre les carpes blanques de les paradetes de la Fira de Nadal I això que sentim són les nadales que ens ofereixen els alumnes de l'Escola de Música Can Canturri. Els nens I nenes han cantat I tocat un ampli repertori de nadales davant del públic de la plaça Anselm Claver. Els cardedeuencs s'han aplegat per escoltar la música que l'Escola Can Canturri ha volgut oferir aquest diumenge. L'Escola de Música ha sigut present així a la reconeguda Fira de Nadal. El dimoni escolar!
Els petits s'han encarregat d'anunciar el títol de les cançons que tocarien els més grans. Dalt de l'escenari no hi ha faltat cap instrument. Violins, piano, bateria, trompeta, guitarra... Els nois, ben concentrats, no perdien el ritme de la cançó. La grossa de Nadal ha sorprès els cardedeuencs pels carrers del centre. La gent s'ha volgut fotografiar amb l'àvia que posa cara a la loteria catalana. Fins els més petits coneixien el cap gros. Nois, qui és aquesta senyora? La grossa. La coneixeu? Sí. On sí. L'heu vista? A la tele. A la Granollers. Aquest any la grossa ha recorregut més de 12.000 quilòmetres per tot Catalunya des del mes de juliol. Vols venir prou? Sí, un i espera que agafi la neta. Gràcies. Com cada any, els alumnes de l'escola Lluís Collell han acomiadat el curs 2013-2014 amb el seu concert de Nadal. Un concert amb algunes novetats. Aquest any han volgut donar més protagonisme a petits grups, encara així es van poder veure grups grans com el de guitarres, que aquest any hi havia més alumnes. Això que teníem una idea aquest any, que el que fèiem aquest any era un Nadal, una cosa una mica diferent. Però llavors mirava el programa i dic, bueno, el que es veu no és molt diferent, perquè quasi totes són cançons de Nadal, clar. Els familiars dels nens i nenes no s'han volgut perdre aquesta tarda de música i d'un esperit molt nadalenc. Durant el concert s'han pogut escoltar cançons de Nadal, com La nit de Nadal, La llum del fanalet, Santa nit, entre altres. En gràcia, una de les novetats d'enguany ha estat que no totes les peces que s'han interpretat eren de Nadal. Els encarregats de dirigir els alumnes han estat els directors i directores de l'escola, Cristina Granados, Fernando Flores, Emma Luque, Cati Raimon i Jesús Quintana. La cançó que ha tancat el concert ha estat Feliz Navidad, interpretada per tots els alumnes de l'escola. Els alumnes de Can Canturri ja han acabat el seu recital musical, també hem donat un tomb amb la grossa de Nadal per aquí, pels carrers del centre de la vila, i ara els que sentim són els professors i els alumnes de l'escola Viu la Música de Cardedeu. Ofereixen un repertori més improvisat i menys nadalenc, però amb un objectiu principal, viure i compartir la música. Aquesta és la primera vegada que els alumnes de l'escola Viu la Música de Cardedeu toquen davant del públic. S'estrenen, tot i així, posant-se a la butxaca als espectadors de la fira i mostrant comoditat a l'escenari. Els nervis escènics no els han impedit gaudir del moment. L'escola només té un trimestre de vida i els resultats es comencen a fer evidents. Alumnes que s'enfronten per primera vegada a un instrument, d'altres que el recuperen d'anys enrere i professors que fan de la música la seva vida. Tots ells han compartit un concert d'estils molt variats on l'objectiu és passar-ho bé compartint la música. I mentre alguns gaudien de les cançons, d'altres provaven sort. Ben, mira el vell. 2.321. El veig molt fluix. 2.325. Oriol Bertran. El concurs Qui l'encerta se l'emporta ha donat el premi a una nena de 8 anys, l'única persona que ha encertat el pes del gall que ha vigilat la plaça Sant Corneli durant tota la fira. La Paula Aguado de Cardedeu, de 8 anys. Paula Aguado de Cardedeu, de 8 anys. És l'única persona que ha encertat el pes 4.840 grams. Com és que s'ha encertat el pes? Pensa que ha sigut l'única persona de més de 600 persones que han participat al concurs que ha encertat 4.840 grams. Ho has dit tu el pes, l'ha dit la mare o ha dit el pare? Conjuntament, no? Tots conjuntament heu encertat el pes. Fantàstic. Doncs aquí us deixo també amb Televisió Cardedeu, que us està gravant. Un cop es va saber el guanyador del clàssic concurs Qui l'encerta se l'emporta, l'organització va començar a preparar les graelles i les brases per les torrades amb acompanyament. Amb el foc de la fira es van obtenir les brases que alimentarien els visitants. Ningú es va voler perdre l'oportunitat de provar una torrada. Cua no sé on arriba, però doni-do, suposo que deu arribar fins allà a la porta de la església, ben bé, quasi.
No veig al final de la cua, no us veus des d'aquí. Es calcula que es van fer entre unes 1.200 i 1.300 torrades. La tècnica per fer-les de la millor manera és tenir les graelles per posar el pa, la brasa a punt perquè es torrin bé i comptar 10 segons donant volta i volta a la graella. De la fira número 20 el que fem és torrades per tothom. Com ahir es va fer l'escudella, avui fem les torrades. Això ja fa 20 anys que ho fem. I mira, aquestes torradores van bé perquè les agirem i va molt ràpid per servir a tota la gent. Fem unes 1.200, 1.300 torrades. Hi havia a disposició diferents ingredients per tots els gustos. Les torrades podien ser de paté, sobrassada, allioli o xocolata. Mira, estan aquí. Encarem ja la recta final d'aquesta fira de Nadal i per això ara ens acompanya la Mercè Jovany, que és la presidenta de l'Associació de Veïns del Centre. Bona nit, Mercè. Hola, bona nit. Arribats a aquest punt, quin balanç en fem de la fira d'enguany? Pues mira, està malament dir-ho nosaltres, perquè som els organitzadors, un èxit. La veritat és que un èxit. Estem molt contents, el temps ens ha acompanyat perquè no ha plogut, ha passat moltíssima gent. Ha vingut tard perquè et passejava sobre les 11 i deia, ostres, la gent que no ens ve. Però noi, llavors sembla que hagin obert les portes. Ha vingut gent i gent i la tarda del diumenge, que sol ser molt pobra, ha sigut una tarda esplèndida. Vull dir que estem contentíssims. Les parades n'hi ha que han vengut, n'hi ha que no han vengut tant. Però com a fira, bueno, nosaltres molt contents, els paradistes n'hi ha que diuen no hem begut gaire, però tornarem perquè és una fira molt maca, que ens hi trobem molt a gust, i bueno, estem fets una merda, però estem encantats. O sigui, ara ja toca seure, fer una mica de balanç de com ha anat i pensar ja en la fira de l'any vinent? Doncs sí. Sí, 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 ara toca doncs, a veure què hem fet bé, què hem fet malament, encara que sigui la vintena hi ha coses que ens han sortit malament i que les millorarem, si Déu vol, de cara a l'any que ve. Molt bé. En uns instants comença la cloenda, explica'ns una mica què passarà amb el foc que tenim aquí al costat. Com saps, el dia de la Puríssima pugem a Sant Hilari a buscar el foc de la fira, el baixem a l'església, i el mossèn ens el guarda a l'església fins al dia de la inauguració. El dia de la inauguració el passem a recollir amb aquest fanalet i amb aquesta flama encenem el foc de la fira, que ha estat els tres dies de la fira encès. I ara recollim la flama, ens la portem a l'església, allà es queda fins al dia de Sant Hilari, que la tornem i s'encenen els llantions de l'altar. Llavors és tot un circuit que es fa que bueno, en vez d'encendre el foc i punto, doncs és tota una cerimònia molt bonica, que la gent hi participa, que s'ho passa bé, que és bonic, i bueno, li dona un caire diferent. Molt bé, doncs et deixem ja que puguis començar amb la cerimònia. Molt bé. Gràcies per atendre. Gràcies a vosaltres per venir. Gràcies. Ara sí, ja posem el punt i final a aquest especial informatiu Fira de Nadal 2014. Que bo que sóc. El foc s'encès, ara aquest foc es guarda en aquest fanalet. On serà tornat cap a Sant Hilari, l'ermita de Sant Hilari, d'allà on es va encendre. Per tant, amb aquest acte es dona per clausurada i finalitzada aquesta molt especial 20a Fira de Nadal i del Torrent de Sant de Cardedeu.